Jo només faré una mica d'introducció sobre la sessió d'avui, concretament la d'experiència dels pacients i per què l'hem fet. Jo crec que la Covid ens ha marcat durant aquests últims mesos. Alguns autors crítics diuen que el mes de febrer ens venia una allau enorme i segurament no ens en vam adonar de la importància d'aquest allau. Aquest és el director del The Lancet, deia que això es podia preveure. En qualsevol cas, allò que ens va passar, això són les dades de l'Hospital Clínic, una mica per fer la idea, van ingressar 2.400 pacients per culpa, patint algun efecte de la Covid-19, però fixeu-vos que la major part d'aquests pacients van ingressar entre el 15 del 3 i el 12 del 5. No? És a dir, en un curt període de temps vam tenir un volum d'ingressos realment molt elevat, i això explica una mica l'esforç que han fet els professionals, l'esforç organitzatiu per fer front a l'atenció d'aquests pacients. I al mes de juny estem una mica a la represa amb novetats, no? Amb cadires que han de portar marques perquè la distància solidària és molt important, és un factor molt important de prevenció de la malaltia, i una mica amb aquestes tres coses, la mascareta, la distància solidària i el rentar-se les mans, volem expressar una mica quin és els propers passos. Perquè us feu una idea de què ha implicat la Covid a l'Hospital Clínic, aquesta és una diapositiva que ens ha deixat el doctor Castells, i es veu que amb aquest color, no sé, vermellós o fosc, són totes les unitats de l'hospital que han estat implicades amb el Covid, i el color verd, les que han tractat pacients no Covid. Imagineu-vos la desproporció que ha representat això i l'esforç important. No? La Covid jo crec que ens ha fet evident que res no es pot preveure del tot, som vulnerables, hi ha incertesa i això ens molesta, és una cosa que no ens agrada, i a més ens ha posat a sobre la taula que la Covid no és un problema molt difícil, és un problema complex, i no hi ha especialistes en complexitat, la complexitat es resol només amb equips interdisciplinars, i a més hem vist que amb la Covid tots sols no ens en sortirem, o sigui que d'alguna manera no hi ha solucions individuals per aquest problema. La supervivència és impossible sense l'ajuda mútua, i aquest és un element clau que també la Covid ha posat a sobre la taula. Però sobretot hi ha un aspecte que a mi em sembla inèdit, com a mínim perquè feia molts anys que no ho vivia. No? Jo només recordo el confinament de les persones amb tuberculosi, un confinament que fins l'any 1973 podia durar 2 anys en un sanatori antituberculós. Quan va sortir la rifampicina, aquest confinament es va limitar 15 dies, els pacients ja no encomanaven, però des de llavors aquesta idea de confinament perllongat és una idea que per mi m'era aliena i que en el curs de la Covid s'ha posat de manifest. No? Aquest confinament, el fet de tancar algú dins un espai limitat, és a dir, el fet de tancar algú durant molta gent en un espai limitat i el fet de tancar-lo durant molt de temps és un fet que ens ha plantejat problemes que no havíem tingut fins ara. No? Aquesta fotografia de Barcelona és una imatge de l'impacte del confinament. No? Però la Covid ha fet una altra cosa, no? Ha creat malalties invisibles. La Covid ha sortit a primer pla i tot el de darrere ha quedat borrós. Ha quedat borrós aquesta idea de que la Covid. Però en canvi existien malalties, i amb el doctor Ubach, que va ser el primer que en vam parlar, vam dir, escolta, què fem amb els pacients amb cefalea crònica? Després vam parlar amb el doctor Revuelta i la doctora Vallès i els mals trasplantats renals, i amb la Violeta Moisè vam parlar dels mals amb obesitat, amb cirurgia o sense. Com han viscut el confinament aquestes persones que aparentment estaven en aquesta panda borrosa de la diapositiva? I aquest és una mica l'interrogant que ens van plantejar i una mica la resposta de l'hospital per dir com ens ocupem de les persones que no tenen Covid però en canvi tenen una malaltia crònica que potencialment amb aquest concepte inèdit de confinament podria empitjorar i que d'alguna manera es podien sentir, ja no diria abandonades, però sí més vulnerables i més indefenses. No? I ens vam inventar l'ús del Zoom, curiosament eines que existien de fa temps en aquests moments les hem utilitzat, i veureu que avui l'Eva ens ho explicarà, vam trobar aquesta eina per poder
preguntar com a mínim als pacients per poder manifestar que seguíem tenint interès en les seves malalties, malgrat que no fossin Covid, i ho hem utilitzat per aquests casos que explicarem avui, però també ho hem utilitzat en projectes de recerca, per exemple. Projectes de recerca, en aquest cas és un projecte de EIT Health, que volia dir que havíem de fer suport i programes educatius a pacients amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, no es podia fer presencial, no tenia sentit fer-los venir a l'hospital, i hem fet coaching a través de videoconferència amb aquests pacients, amb un èxit important, i era un projecte internacional, i ho hem provat aquí a Polònia, i ha funcionat, no? I per tant, eines antigues hem trobat que tenen una utilitat nova, no? I bàsicament el que hem de tenir és seny, no?, per aprendre, és a dir, hem de tenir seny, n'hi ha un que no en té gens, posis la mascareta on vulguis, però en canvi hi ha gent que utilitza la mascareta d'una manera inapropiada a l'AVE, no? Això és una foto que ha sortit a Twitter i que, per tant, explica-t'hi. La idea que voldria posar en aquesta diapositiva és dir, escolti'm, hi ha una colla de coses que les havíem d'haver fet d'una altra manera, hi ha una colla de coses que es podien haver fet bàsicament diferent, no sé si millor o pitjor, però sobretot això ens hauria de servir per aprendre, no? Ens hauria de servir per veure de quina manera millorem l'atenció. Ho hem dividit en tres taules, ja veureu el programa en cada una d'elles. Bàsicament aquesta primera taula d'ara és què hem fet amb pacients que no tenen Covid. La segona taula del matí, que moderarà el doctor Raimon Camps, és una taula més de quines experiències de pacients atesos a l'hospital amb Covid. I la tercera taula l'hem reservat molt a temes de comunicació, que ha estat un altre dels obstacles o una conseqüència del confinament. I per tant, la tercera taula l'enfoquem molt més a aspectes de comunicació. Res més, jo ja deixo aquí el primer, donar les gràcies a la Cristina Montaner, que ha volgut moderar la taula, i a tots els ponents que hem treballat, jo crec que molt bé aquests dos mesos i d'una manera sorprenentment nova. Moltes gràcies a tothom. Ara és el torn del doctor Víctor Ubach, neuròleg de l'Institut Clínic de Neurociències de l'Hospital Clínic, professor associat de la Universitat de Barcelona i membre de la unitat de cefalea i àlgia facial Plató Clínic. Bon dia a tots. En primer lloc, donar les gràcies al doctor Carles Carrabí i equip per l'organització d'aquestes jornades, i que jo crec que donar la visió de diferents tipus de pacients no Covid i com han viscut aquest confinament, com ja s'ha explicat, realment pot aportar visions diferents i que tothom podem aprofitar, d'acord? Cefalea vol dir mal de cap, i només qui ho pateix realment sap el que és. Tenir un atac de migranya o un atac d'altres tipus de cefalees, i quan tens més de 7 o 8 o més, durant un mes, doncs això realment invalida i discapacita la teva vida habitual, tant laboral com personal. L'inquietud que vam tenir va ser de veure, aviam, com el confinament afectava amb aquests pacients, i ens van fer tres grans grups de preguntes, no? La primera pregunta seria que si el confinament, com ho vivien i com la repercussió tenien a la seva malaltia, i sobretot com ho han vist o com ho gestionaven. La segona gran grup de preguntes era quines mancances sanitàries estaven trobant en el dia a dia durant aquest confinament. I per últim, veure si ens podien aportar idees per veure si es pot millorar l'assistència, i que això podrien ser oportunitats de futur, no durant només la pandèmia i el confinament, sinó potser establir ja noves millores que ja quedin realment per sempre, no? Com a metodologia, ja s'ha explicat, vam posar en contacte amb l'espai d'intercanvi d'experiències de pacients, i amb la seva metodologia vam agafar o vam organitzar dos grups, dos focus groups, un de 6 i un altre de 5 pacients, amb pacients que estaven realment portats, diguem, de tota l'àrea integral de salut de Barcelona Esquerra, en el sentit que vam tenir pacients experts, que són pacients que realment han estat des de fa molt de temps col·laborant amb la unitat, que han patit tots els diferents trajectes de l'evolució de la malaltia, els diferents tractaments, inclús ens ajuden a també donar educació als pacients. Tenim uns altres tipus de pacients que són els que realment són, doncs, els més afectats, que són els que portem a la unitat de cefalea i algia facial.
en la qual reben tractaments avançats com seria la toxina botulínica, el Botox, o les noves, diguem, vacunes per a migranya, que són aquests anticossos monoclonals que han sortit ara fa poc. Hi hauria un altre grup de pacients, que serien uns, els més moderats, que estan portant per la RAE de neurologia, això són els neuròlegs dels ambulatoris, en la qual poden portar doncs, pacients amb 4 o 5 mals de cap al mes i que es controlen en aquest àmbit, en aquest nivell. No? I després hi haurien alguns pacients que també hem seleccionat de que realment es portaven, diguem, dins del marge de l'assistència primària i que no realment no havien necessitat o no havien pogut consultar o acabar consultat amb un neuròleg. Després de fet aquests dos grups focals, com altra metodologia, vam, amb un disseny d'una enquesta, doncs vam fer una consulta, diguem, a tots els pacients que s'havien visitat durant l'any 2019 a la nostra consulta monogràfica de cefalees, vam enviar l'enquesta i vam obtenir, doncs, 47 pacients van respondre, això vol dir el 39% del total de les enquestes enviades, i això va una mica doncs, confirmar o validar dades que havíem tingut amb els grups focals. I què hem après? En primer lloc, l'efecte del confinament. Els pacients amb cefalea realment han vist que el 78% van veure que estaven igual o millor, o sigui que el confinament no ha estat un gran problema, perquè els pacients amb cefalea molts cops en la seva vida doncs, han de passar alguns dies convivint amb mal de cap i estan confinant a casa, i això ja els han fet aprendre una mica com fer o com gestionar aquests períodes. No? Després ens van transmetre la importància de inclús mantenir la vida regular. O sigui, pacients amb cefalees, amb migranyes, l'horari d'anar a treballar els teus horaris fixes, si canvies i ho fas amb el tema de confinament, havien de continuar aixecant-se a les hores bastant similars, mantenir l'horari dels àpats, quan han de cuinar, o sigui, mantenir, diguem, tota aquesta regularitat de vida per poder controlar. I com a anècdota, doncs una pacient inclús va dir doncs, que es va permetre el luxe de fer una petita migdiada, doncs la migdiada realment a pacients amb migranya, quan no estàs acostumat, realment pot arribar a provocar-te mal de cap. No? Doncs tot això ja ho sabien, però bueno, ho han hagut d'adaptar a la seva vida del confinament a casa. No? Els que tenien la possibilitat de fer teletreball, si era un teletreball que ja parlarem, que és racional també amb uns horaris, els ajudava, a més el treball realment era més eficient i per exemple quan tens estan fent una feina i que comences a tenir un atac de migranya, que pots donar-te el tractament a casa, estirar-te una estona, es controla molt més ràpid i podies continuar treballant, a diferència del que hagués passat estar en una oficina en la qual doncs, no pots fer aquests petits períodes de relaxació durant un episodi de mal de cap. No? Però què van notar? No? La falta d'exercici regular feia que a vegades costava el gestionar tot aquest tema del dolor, o sigui, la gestió d'estrès o la gestió del mateix episodis de dolor, doncs la falta d'exercici en ocasions també doncs es empitjorava. També ens comentaven que potser els costava més dormir, o sigui, anaven a dormir als mateixos horaris, però que potser o per no estar tan cansat o per multifactorial de doncs, la problemàtica familiar que puguin tenir, tot el confinament en si, doncs feien que no descansaven, però que potser la son no era tan profunda o tant com quan ho tenien en els períodes fora del confinament. Després molts van descobrir el que és les cefalees de les pantalles, no? O sigui, l'estan moltes hores, també els desencadenava mal de cap, moltes hores d'ordinador, i per això era aquest teletreball racional el que s'ha d'aprendre per si després això es voldrà consolidar a períodes parcials o no en pacients amb cefalees cròniques. Alguns pacients, doncs pacients joves, el teletreball potser estaven bastant encantats amb això, quan podien fer, però altres tipus de pacients, si has de combinar teletreball amb feines domèstiques, amb cura de menors o amb cures d'ancians, ja que tothom, persones grans, nens, tots estaven amb el mateix a la mateixa casa, doncs això costava bastant, diguem, de compaginar, i això doncs, provocava que probablement a vegades algun tipus de pacient costava gestionar. Referent a les mancances, a la pregunta sobre les mancances sanitàries, realment van tenir por, o sigui, la por a la Covid realment no era el seu príncep problema, però molts cops amb pacients amb cefalea acostumen a ser més joves, és veritat, amb menys comorbilitats, no tenen massa factors de risc, però que la seva por no era per això la malaltia d'agafar el Covid, sinó sobretot quedar-se sense medicació.
o sigui, veure que es caducava la recepta i que no tenien, no sabien com fer-ho, veure que ells hi caducava, o que les visites amb les dosis de toxina botulínica que es dona cada 3 mesos, veies que t'arribava el dia i que no et trucaven, o què passaria si t'ho podrien posar, i és una medicació que si realment deixes de posar-la, realment rebrota, o els episodis de mal de cap es descontrolen bastant, no? Llavors vam ajornar aquestes dosis de toxina botulínica, que es fa trimestral, com hem dit, però al final, per sort, hem pogut fer-ho, que la majoria en més d'un mes han rebut aquest tractament, però el problema és que quan estava en la fase aquesta de confinament, en la qual era un túnel que no sabien quan acabaria, realment provocava bastant problemàtica d'estrès als pacients, no? El tema de l'actualització de la recepta caducada, tampoc tenien la informació de que pues, CatSalut havia allargat durant 2 mesos, o havia allargat el tema de les caducitats, o que mitjançant connectar-se amb el portal de La Meva Salut pues, tenien la possibilitat de poder inclús demanar la visita, tenir la recepta. Pues, tot això realment pues, potser la manca d'informació també els hi va generar que aquest estrès del no saber què podien fer, no? I a part d'aquesta por, que era la més com immediata, es van notar això, desemparats en el sentit de el que ja s'ha comentat, no? Contactar al metge de família era una odissea, anar a veure'ls he prohibit, el tema recetes ja l'hem comentat, però els pacients amb cefalea aguda, quan tens encefalies cròniques, quan tens una cefalea aguda, un atac que no respon a la medicació, molts pacients després d'un dia o 2 dies amb mal de cap amb una intensitat màxima, molts cops havien d'anar a urgències per poder posar medicació en vena molts cops, no? Doncs ja sabien que els serveis d'urgències per ells no podien anar-hi, que el neuròleg general estan tancades les visites als consultoris dels CAPs de neurologia, dels especialistes generals, i perquè estaven també treballant, a més de bloquejar o de tancar-se aquestes visites, estaven treballant als hospitals fent de metges per patologia Covid, i els neuròlegs que són més de la unitat de cefalea i exalges facials, de plató i clínic, realment el contactar amb nosaltres també els hi costava molt, perquè estaven acostumats a trucar a hospital i que rebíem al final les trucades nosaltres, o ens enviava les secretaries, el personal administratiu nostre ens enviava mails, doncs van trobar que la centralita estava 100% ocupada, la qual era impossible contactar en bastants períodes d'aquest confinament, no? I el que no sabien era que les visites les continuem fent i les van fer telefòniques, no? El sentit de que sí que vam organitzar-nos per fer totes les visites que estaven de les cites, les van fer telefòniques, trucàvem una setmana abans, perquè si la gent no sabia si tenien que venir o no, i l'estrès de què passava quan s'apropava la visita, però potser algun mecanisme d'avisar de que s'anirien a fent, o sigui, igual que hem dit lo de la informació de la del portal Salut, igual la informació de la caducitat de receptes, doncs el dir que hospital clínic o neurologia o la unitat de cefalees anirien trucant als pacients, que és realment el que hem fet quasi tots, potser aquesta informació, almenys al principi de tota aquesta pandèmia, doncs els creava de dir que no sabien què tenien que fer, intentaven trucar i no sabien com organitzar-se, no? Llavors, què hem après, no? Entre tots, què ens han ensenyat? Doncs que realment havíem de millorar aquest sistema de comunicació, i que això donaria tranquil·litat i millora també de la gestió de la malaltia. O sigui, estar preocupats de què farem o com en trucaran, això doncs feia que estaves intranquil i realment es controlava pitjor les seves cefalees, no? Vam ja bastant ràpidament adaptar de que poder donar el telèfon, diem, de secretaria, almenys aquí en neurologia del clínic, en la qual no passes per centraleta, hi ha un telèfon directe, o sigui, el descongestionar centraleta ajudava a l'hospital i també ajudava al contacte més directe. També teníem un mòbil que hem utilitzat més en pacients amb aquests episodis de cefalees brusques, agudes, que puguin contactar amb nosaltres per començar a fer un tractament més intensiu, doncs aquests pacients seleccionats sí que els hi donaven perquè poguessin contactar ràpid amb nosaltres, en general més per tipus WhatsApp o mail, i amb una resposta bastant adequada per la nostra part. Ens van plantejar, i ens estem plantejant, i veurem què podrem fer, sobre el tema del dispositiu agut per intentar evitar les visites a urgències. Això, bueno, en un hospital de dia en el qual ja estem fent tractaments i que ja estem fent a Plató, a Hospital Plató, bueno, el veure si alguna part d'aquests pacients podien venir als hospitals de dies a fer-se tractaments, ho estem plantejant, però el problema potser és això, que hi ha caps de setmana, hi ha horaris fora de l'horari laboral, i bueno, tot això s'hauria de veure, si de moment segur que estan utilitzant i tornen a utilitzar el servei d'urgències, però bueno, veure si en alguns moments on es
possibilitats de futures pandèmies ho hem d'organitzar d'alguna altra manera potser. I respecte a la telemedicina, hem fet les visites telefòniques successives en el 100%, les hem pogut fer i jo crec que tant el metge com el pacient s'ha vist que realment han estat profitoses i s'accepten com unes visites molt normals, com si fossin les presencials, no? Les primeres visites té una mica més dificultat pel metge el fer una anamnesi, o sigui, preguntar realment aspectes de la malaltia, però que realment molts cops el 80% les hem pogut fer, d'acord? I aquí seria veure aquest 20% que ens costaria veure si ho podem seleccionar d'alguna manera per fer-les ja presencials més directament, no? I després hem de tenir una agilitat de que qualsevol trucada telefònica que no hem pogut fer durant la pandèmia, doncs com fer o com organitzar una visita presencial. I això també s'haurà de contemplar, de tenir agendes àgils per poder citar i no tenir col·lapsada o plena, diguem, les consultes i tenir sempre marges per poder adequar amb aquestes necessitats, no? I les teleconsultes en cambra realment no ho hem utilitzat massa, probablement perquè era molt més fàcil aquestes visites de seguiment fer-les telefònicament per temps i això, no? Però que, bueno, jo crec que sabem que com t'explica, no d'una migranya, però altres tipus de dolors, com assenyala el pacient o la distribució que a vegades costa descriure, i en persones una mica grans també, la distribució com la tens, doncs ens ajuda a nosaltres el neuròleg al diagnòstic, i a vegades sí que alguna exploració neurològica a distància la podríem fer, però bueno, tot això és el que s'haurà de treballar si ho voldrem adaptar, no? I el que deia, que hi ha hagut una gran acceptació pels pacients, inclús els pacients grans en general també han acceptat i han vist que, bueno, el no desplaçar-se i el mantenir la comunicació, si li dediques una mica més de temps, i potser sí que li hem dedicat més temps que una visita normal perquè, doncs, bueno, hi havia altres temes, no només de la cefalea que et parlaven, no? De la logística, hosti, hem fet una mica també en part psicologia, que jo crec que també ha ajudat, diguem, a la gestió de tota la malaltia en si, no? Llavors, els punts forts dels que hem après, que les, de part ja quasi el que hem après nosaltres, no? Que tenir agendes telefòniques, no cal tenir un espai de consulta, ho pots fer des del despatx o des de casa, o sigui, tota l'organització de col·lapse o de, més que d'hiperocupació de consultes, en la qual has de buscar horaris per noves agendes, has de buscar horaris raros perquè és que normalment no tens, no hi ha espai, doncs això us ho permetrà, i també amb uns horaris més flexibles, en la qual també adequar-se sobretot més al pacient, a quins horaris va bé el pacient, pot també ajudar, i no només als horaris nostres del metge, no? El personal administratiu també el gestiona telemàticament tota la nostra feina que estem fent nosaltres també telemàticament, doncs això també ho podríem fer sense la presència del pacient, amb pacients sobretot que són joves, en la qual doncs, per mail ja s'estan realment donant totes les cites i totes les exploracions. Ja s'ha comentat que no cal desplaçament ni de pacients ni facultatius, i això, doncs, bueno, que hi hagi menys absentisme laboral ajuda als pacients amb cefalea, que molts cops ja has de demanar dies de baixa laboral per els episodis de mal de cap, doncs, bueno, si t'estalvies els dies de visita i dies de permís del metge, també, això també els ajuda. Identificar, aquest és un tema més important i difícil, seria identificar quin és el valor afegit de la consulta, la televisita, d'acord? En la qual si val la pena el tenir ja informació del pacient. Nosaltres demanem en els últims 3 o 6 mesos quant mal de cap tens al mes, quina medicació has pres, com has respost, potser això per una enquesta ràpida i que te puguin enviar per mail ja ho tindries, ja només parlaries de canvi o no de medicació o millor gestió o no de la malaltia i escurçaries uns minuts a vegades l'entrevista o la visita, no? I punts febles, doncs jo crec que seria més el definir cada quan caldria veure presencialment els pacients. Ja hem dit, el pacient trasplantat renal té unes necessitats, el pacient amb cefalea es pot tenir unes altres, i el llenguatge, per exemple, no verbal, el donar la confiança o té un efecte que també és beneficiós per al tractament global del pacient, d'estar més tranquils i controlar la malaltia. No hem trobat cap error mèdic, però sí que el donar explicacions per telèfon, encara que després hem vist la recepta, doncs, bueno, sempre pot tenir una mica el problema de la comprensió realment dels tractaments, i que potser fem més, jo m'he vist que hem hagut de fer més proves complementàries amb pacients per si en cas podies tenir més patologies o més problemes, això no ho hem vist en encefalies, però amb altres pacients, en la qual demanaves doncs, més escàners o més resonàncies del que haguessis demanat potser veient el pacient, explorant-lo, no només fent l'interrogatori i l'anamnesis,
i veure realment explorar el pacient, no? I aquí ja és una pregunta, una pinzellada només de dir que també serà important que qui cuida el personal sanitari, o sigui, ja no hi ha horaris, tothom convoca webinars, bombardeig per part de tothom, i potser jo crec que s'haurà, el doctor Escarrabí haurà de fer una mica un espai d'intercanvi d'experiències pel personal sanitari, almenys reflexionar sobre el tema perquè realment ens organitzem amb aquestes noves iniciatives i realitats, no? Llavors, com conclusions, hem pogut saber que de primera mà el que realment preocupa els pacients amb cefalea crònica en aquest període excepcional de la pandèmia de Covid-19 que s'ha viscut. Davant de les adversitats hem d'intentar buscar sempre les oportunitats i modificar deficiències prèvies i aplicar noves millores i estar preparats per una possible tornada d'una nova adversitat. I per últim, la telemedicina ja ha fet canviar el món de l'assistència als pacients amb cefalea i encara crec que farem entre tots que sigui molt més eficient. Moltes gràcies.